A l'aula magna de la nau s'ha presentat el documental Doro Balaguer, Pintura, Política, Vida, produït pel Taller d'Audiovisuals i patrocinat pel Vicerrectorat de Cultura de la Universitat de València. La presentació va comptar amb la intervenció de Miquel Francés, Francesc Pérez Moragón, Antonio Ariño i el propi Doro Balaguer. Balaguer ha treballat com a pintor en dues etapes, entre finals de la dècada de 1950 i primeres de la següent, i després d'un llarg parèntesi a partir de l'any 2000. Totes dues estan lligades per trets estilístics ben definits, els mateixos que identificaven la seva pintura quan era membre del grup Parpalló, renovador de les arts plàstiques al País Valencià. A més, de ben jove adoptà un compromís polític que li reportà persecucions de la dictadura, que en part influïren en l'abandó de la pintura i el feu dirigent successivament del PSE valencià, de l'Agrupament d'Esquerres del País Valencià i de la Unitat del Poble Valencià. Doro Balaguer va rebre la medalla de la Universitat de València en març de 2001.